televisió espanyola va aconseguir dos guardons a la 17a edició dels Premis Zapping que es van otorgar a nit a Barcelona. La primera edició del telediari es va endur al Zapping d'actualitat informativa i entrevistes i la 2 va aconseguir el Premi Especial per la seva variada i àmplia oferta cultural. A la gala, presentada pels periodistes d'aquesta casa, Xavi Díaz i Montse Busquets, també va ser premiada l'actriu Àngela Molina per la sèrie Gran Reserva. Els Premis Zapping els voten els telespectadors catalans i valoren la qualitat dels programes de televisió. Estem molt contents de rebre aquest premi. La 2, des de fa un any i mig, va canviar la seva línia de programació. Ara som un canal només de cultura i participació ciutadana. Seguim aquesta línia. Esperem que duri molt temps. Tenim una bona resposta de la gent i crec que fem una tasca social molt important. Nos hace mucha ilusión, sobre todo por lo que representa, por el reconocimiento al trabajo que hacemos los profesionales de los servicios informativos de Televisión Española, que intentamos en todo momento que sea un trabajo serio, riguroso y que de verdad cumpla con lo que debe ser una televisión pública.